Doncs Som Connexió, som una aparadora que el que fem és promoure el consum conscient i trobem que una de les necessitats que s'identifica en l'entorn és els pares, les famílies, pares i mares, com incorporar el primer mòbil, perquè entre altres coses te'l demanen, no? Molt abans de que creguis, com, moltes vegades com a família, creguis que és necessari tenir-lo, però hi ha com molta pressió social perquè el tinguin molt aviat i no sabem acompanyar el com utilitzar-lo. Doncs la raó de ser d'aquest taller d'avui té a veure amb resoldre un dels principals reptes que les famílies es troben, sobretot en aquest moment en el que educar i créixer en digital ens posa nous dubtes sobre la taula. Educar en analògic té molt a veure amb que poden imitar les nostres conductes i els nostres comportaments, per exemple, quan creuem el carrer, però en digital, si no provoquem aquestes situacions d'oci digital compartit o de consum digital compartit, és molt difícil que puguin imitar-nos i, per tant, estem creant el que en diem orfes digitals, mentre el que pensem és que són nadius i que ja saben com fer-ho. En el taller d'avui el que intentarem és explorar quines són les necessitats de grans i petits respecte a les pantalles i, d'altra banda, doncs, la idea és que puguem sortir amb una petita guia de quines poden ser el nostre pacte d'ús a casa per crear un entorn més pedagògic, més educatiu i més constructiu respecte a l'entorn digital a les nostres llars. Hem fet aquesta guia basat en una experiència concreta, real, informada, no? I aleshores hem vist quins serien els passos més adequats a seguir per fer una bona incorporació en l'ús conscient de la telefonia mòbil. És en aquest àmbit que nosaltres a sobre ens sentim que som adults, que en sabem una miqueta menys que ells perquè ens donen de voltes aprenent-ne.